teva vida vas restar un home fidel a la teva terra, a la teva història, a la teva família, a les teves arrels. Tu, que il·lumines amb l'exemple nostra sensibilitat, la nostra resposta i el compromís, descobrint avui allò que és més urgent. Ajuda'ns a ser persones útils a la nostra terra i a la nostra gent, obertes i disponibles a les crides de Déu. Marcelí, que com tu tinguem un cor més universal, compartint el nostre temps el que som i tenim, compartint el nostre temps el que som i tenim. Tu descobreixes tot un món en la mirada d'un infant i al tocar la pedra vas obrir el teu cor. Una nova vida s'obre al teu davant. Tu que llegires l'Evangeli al servei dels més petits, esculls el servei, superar la llei, que les estructures no ofeguin el teu cor. Ajuda'ns a ser persones útils a la nostra terra i a la nostra gent, obertes i disponibles